Punto primero, lectura y aprobación en su caso del borrador del acta de la sesión anterior, que fue el 22 de julio de 2021. Com sabeu, no tenim sessió plenària ordinària durant agost. Estan en valencià i en castellà. Aquí reiniciem el curs polític en aquesta sessió del mes de setembre. Sobre l'acta, alguna observació? Passem a votació. Vots a favor? Es queda aprovada per unanimitat. I continuamos.